fer el forn, fer l'olla, fer on seria la pastera, els murs aquests de pedra seca. Tot això va durar més o menys un any. Podem comptar més o menys uns 6 anys de recerca, d'anar a buscar primer la possibilitat de trobar una persona viva que expliqués com era el tema de la pega, com era el procés. L'últim pegaire de Catalunya, que és l'Isidre Tarrés, de l'Alzina de Linyà, això és a tocar de la Seu d'Urgell. Paral·lelament també vaig contactar amb una gent de Burgos, que encara un cop l'any fan la cuita de la pega. Un empresari de Cassà de la Selva, les Fustes Alameda, ens va proporcionar el que seria el pi-bord. Després les rabasses de pi de llei, de pi pinyer, les vam treure amb els mateixos voluntaris d'aquí, de la finca de Can Torró. Només està vermella, vinga, no vinga un petó. No crec que ni dos. Primer es tracta d'escalfar el forn, es col·loca la teia, molt estratègicament en vertical perquè sui al màxim el líquid, el quitrà que porta. Ara que si han de forçar gaire, no, Bueno, la paret perquè la rasques i fas baixar merda. Sí, vinga, va. Noi? Ja està, ja li podem anar fotent. Molt bé! Ho has aconseguit, eh? No, espera't. Fins ara tot era fàcil, perquè no podies equivocar. Us han de sortir bé, amb aquesta cosa. Perdó? No veig res. Quin suig i quin... Després el forn està comunicat amb un segon forat, que és l'olla, i aquí és on se va acumulant el quitrà. No teniu càmera? Sí, Bueno, ja està. Encara raja, sí? Fora. Fora. Vale. Fora. I un cop ja s'ha consumit tota la teia, després aquest quitrà se li cala a foc i es fa el que se'n diu la segona destil·lació. La primera destil·lació és la que surt de manera natural per escalfor del forn. I la segona destil·lació és quan tu cremes els àcids i els dissolvents i productes que porta el quitrà i transformes el quitrà en pega negra. Prepareu paper. Paper d'aquest. I la pega negra líquida, punxant amb un pal, amb una burja des de la pastera, fas que l'extracció aquesta ompli la pastera, ho deixes refredar. Molt bé, Manu. Ell sí, fins ara, a més, vull dir, ha tingut, diguem... Un cop seia com vidre. És vida, no sé, talment. Sí, tu com és brillant, No tallaria, Hem calculat aproximadament uns 350 quilos de teia, dels quals han sortit doncs, quasi 35 quilos de pega negra, és a dir, podem dir que hem tret un 10%
de pega de tota la fusta, de tota la teia que hem enfornat. Encara no havíem acabat de fer la cuita, que jo ja estava contactant amb un projecte del País Basc, que estan reproduint un vaixell balaner. L'objectiu és que aquesta pega es gasti amb elements de patrimoni que siguin d'un aprofitament social i que tancar el cercle.